El Museu de Ciències Naturals de la Ciutadella de Barcelona està compost pel Museu de Geologia i pel Museu de Zoologia. Aquests dos edificis estan situats al Parc de la Ciutadella, molt a prop l'un de l'altre. Ambdós museus ofereixen, mitjançant tallers, un variat nombre d'activitats educatives en el marc de les exposicions permanents. En el de Geologia podem trobar l'exposició de minerals i roques, que està sempre exposada, i una altra sala on tenim l'exposició de paleontologia, on hi ha els fòssils i els animals prehistòrics. Sobretot fixeu-vos en les formes, amb els colors, amb el que és més evident i el que us xoca més l'atenció. ¿Vale? Aquí a destacar tenim el mineral aquest groc, si llegiu us anava a preguntar si el coneixíeu, però bueno, està tot escrit, és el sofre. ¿Vale? És un mineral que s'altera de seguida a l'aire lliure i per això està tan protegit amb una doble càmera de vidre. M'interessa que aneu mirant les formes, bé, veieu que els cristalls quan es van desenvolupant, doncs si ells tenen el seu espai, doncs van creixent com poden, val? I mireu quines formes aciculars tenen alguns, vistoses. Molts d'ells també estan exposats en aquesta vitrina d'aquí que presentava els minerals radioactius. Les fluorescències no són més que la resposta que fa el mineral quan se li aplica una llum determinada. Llavors, ara aquí tenim una llum, que és la llum blanca, que s'anomena, que simula la llum del sol. Si nosaltres, en comptes d'aplicar aquesta llum blanca, apliquem una llum ultraviolada, que n'hi ha de dos aquí, només en tenim dos, una d'ona curta i una d'ona llarga, apliquem la d'ona curta, veiem com cada mineral respon donant un tipus de fluorescència, donant un color vistós. Pues aquí tenim tota una sèrie de guixos. Això és la rosa del desert, aquesta és molt coneguda, la coneixeu? Sí, no? Jo també en tinc, però normalment són mostres molt petites, són molt abundants, i tan grosses també n'hi ha, i de més grosses també, no? Normalment són els guixos, són minerals molt hidratats. Vale? Perquè quan llavors es fa l'escaiola o el guix aquest que dieu per guixar a les pizarres, doncs aquests quan es fan se passen per uns forns i se'ls extreu aquesta aigua. Doncs aquí tenim una mostra que és una col·lecció que van donar, és una de les col·leccions més antigues del museu i la va fer la donació de les mines de Cardona. Llavors està molt ben... Bueno, és anar mirant els colors que tenen, les formes, totes aquestes formes estan produïdes per l'aigua. En l'espai de zoologia podem venir a visitar l'exposició permanent, que és la de la classificació del regne animal, que trobem tots els animals actuals classificats segons el seu procés evolutiu, segons la filogènia de les espècies. També tenim exposicions temporals que van canviant al llarg del temps, per no sempre tenir el mateix i poder oferir doncs, temes d'actualitat o poder fer un incís en alguns temes concrets. Actualment, per exemple, en el Museu de Zoologia tenim aquesta exposició que es diu Oblidats per Noé, que són els animals que teòricament Noé es va oblidar de pujar a la barca i per tant avui en dia ja no existeixen, es van extingir. Va bàsicament sobre els mamífers, els últims mamífers que s'han extingit a la península Ibèrica. O sigui, que és un animal de reconstrucció entre el jo i l'oso, però que consta que és una reconstrucció. L'exposició es centra en les restes fòssils dels mamífers que es van extingir a la península Ibèrica abans de la presència de l'home. La mostra s'il·lustra mitjançant les reconstruccions dels mamífers extingits i permet als seus visitants fer una comparació entre els mamífers actuals i els del terciari, al mateix temps que els ajuda a conèixer com devien ser els mamífers que avui veiem fossilitzats. Bé, ara torneu a aquest, que és en posició diferent. Fixar-se bé els incisius, sí, cap acá. L'exposició també permet als alumnes veure quin és el procés d'excavació d'un jaciment. A diferència de les presents actuals, a més se caracteritza per les seves potes. Després de visitar el Museu de Ciències Naturals o de Zoologia, que l'havien visitat els professors, havien vist que això empalmava molt bé amb el que hi era el de la prehistòria, i després de fer un treball abans de veure els alumnes, doncs avui ens trobem aquí per completar el que havíem fet en la unitat de programació anterior de la prehistòria. Per desgarrar, no? Perquè el carnívor ha de desgarrar els incisius i els canins
¿Y los herbívoros? ¿Cómo tienen? Sí, ¿por qué? Per mastegar, i triturar. També tenim visites, per exemple, sobre l'edifici, sobre l'arquitectura d'aquest edifici del Museu de Zoologia, que és un edifici amb un valor arquitectònic important, és modernista, del Lluís Domènech i Montaner, del 1888, i té un gran valor arquitectònic. Llavors aquí també fem visites per un ampli públic, per un ventall de públic molt gran. Entremig tenim una gamma molt variada de tallers. Doncs, per exemple, tenim el de minerals i roques, el de fer una rèplica d'un fòssil, el de les abelles de la mel, on per exemple poden observar un arna amb abelles vives, el de les formigues, que s'observa formiguers també vius, i els nanos van observant el comportament d'aquests animals socials, d'aquests insectes socials. Fins a tallers o activitats, una miqueta de contingut més abstracte, com per exemple pot ser el de la genètica que ens envolta o el de biodiversitat que va dirigit a cursos de batxillerat, per exemple. Què és això? Un gen. Sí? Tots d'acord? Sí? A veure, jo us passo una miqueta a la taula. A més d'aquests tallers, n'hi ha d'altres adreçats a diferents etapes educatives, com ara el d'adaptació dels animals al medi, el taller anomenat Carnaval dels Sons, o un taller on els alumnes poden aprendre com es classifiquen els animals en grups. Per aquelles característiques biològiques que poden heredar. Per exemple, digueu-me característiques biològiques, què s'hereden? Què heredem, per exemple, del nostre pare i la nostra mare? El color dels cabells, els ulls... Identificar-los, és a dir, poder dir, mira, doncs aquest cromosoma és exactament, doncs per exemple, el cromosoma 4, que és aquest d'aquí. Sí? Heu de trobar la parella, heu d'identificar el cromosoma, i per això us ha de servir la plantilla i la fotocòpia. Us heu de guiar pels patrons de bandes blanques i negres, per la forma, per la mida també, i els heu d'identificar.